this time. 10 seconds. 20 punts I 30 punts, són 15 ratlles, per tant, esgarrapant algun puntet d'aquí d'allà, li pot ajudar a Pau a augmentar ràpidament en la seva posició. Vamos a ver el truc, ¿no? Más que difícil de hacer, de Manuel Busquets, George Brannigan, 47, 48, 257, 257, 09, and Tristan Botteram, from the Netherlands, 259, 29, 2 seconds, and counted yet, 49.